Avui anem a parlar d'Antonio Espinar, el pintor que va convertir els carrers en llenços. Hi ha persones que sense pretendre-ho caminen en llum pròpia. Van deixant huella en cada pas i Antonio Espinar Urbano és un d'ells. És humil, pròxim, generós. És el viu exemple de qui ha dedicat la vida a l'art en una passió contagiosa i en una humanitat desbordant. Pintor d'ànima i cor, i la seva vocació és innata i el seu talent infinit. No necessita grans escenaris ni grans puestos para poder pintar i brillar. Li basta un cavallet en ple carrer, una paleta plena de colors, un racó al que ell el converteix en encant i, sobretot, li fa realitat en art. Nascut en la localitat cordobesa de Cabra, Espinar va créixer influït per la passió artística del seu pare Rafael Espinar, que era pintor, decorador i restaurador. Aquella tradició familiar va anar a més i, sobretot, son pare va saber transmetre aquest tresor silenciós que des de molt jove Antonio va començar a jugar en les formes, en els pigments i en les sensacions, impregnant en les seues obres la calidesa del sur i la llum infinita de la seva terra natal. No obstant això, va ser al Cira on va trobar el seu segon bressol. En arribar a les terres valencianes, va descobrir la sinfonia dels paisatges, els colors i els reflejos que li va emmarcar per a sempre. Per a pintar mai va oblidar el seu poble natal, on té un gran reconeixement, però la Ribera Alta és on el va convertir en aquest refugi visual en la seva eterna font d'inspiració. El riu Xúquer, les masies, els tarongers, les muntanyes, els monestirs o les planes alzirenyes es van transformar gràcies als seus pincells. Es transformaren en postals plenes d'emoció, lirisme i poesia. Espinar no només pinta el que veu, sinó que ho sent, i ho sent tot. Cada ombra, cada alba, cada vent. La seva pintura no és una reproducció exacta, sinó és la interpretació brillant i lliure de l'artista. Com a bon impressionista modern, s'atreveix amb tot. Desafia sempre la cromàtica. La substitueix per la intuïció. Un cel pot ser lila, una muntanya turquesa, un arbre pot estar tenyit d'escarlata, però basta allunyar-se uns passos per entendre-ho tot. El seu atreviment pictòric cobra sentit, s'ordena i, sobretot, s'emociona. Com dia va decidir instal·lar-se en Alzira, l'eixa illa del Xúquer, on no va tardar en integrar-se entre els seus ciutadans. Prompte, les seues obres van començar a omplir les sales d'exposició. La seva primera exposició monogràfica la va fer en el Saló Àrabe del Cercle Alzireny en l'any 1979. Va ser sobretot un èxit i a partir d'entonces el camí de les exposicions no va detindre. En 1980 i en 1995 el seu ritme positiu va ser imparable. Va participar en les més destacades sales de València, Gascó, Batxiller i la Caixa d'Estalvis. En 1989 es posà en la Galeria Promo Art de Sevilla i en la Caixa d'Estalvis de Còrdova. En 1991 va fer el seu desembarcament a Madrid, on va tindre molt bona crítica i a partir d'aquest projecte també va exposar en Barcelona. En 1992 es posa en l'Acadèmia de Dibuix Pintura Traços, que va dirigir junt al seu fill José Antonio, donant forma a una escola artística per on van passar molts alzirenys
i que ha estat en marxa fins a l'any 2013. En l'any 1994 participa en una altra exposició en la Sala EMUA de Linares i un any després en la Galeria de l'Est de València. Antonio Espinar continua firme en el seu propòsit, pintar des de la veritat, des del carrer, des de l'aire lliure. El seu cavallet ha sigut el seu company inseparable. En els carrers, places i camps, sempre ha sigut una persona pròxima, entranyable i disposat a compartir un cafè o una història. Espinar és un pintor que, a més de pintar paisatges, es viu. No obstant això, la seva actitud mai ha canviat. Sempre s'ha considerat un aprenent constant, un aprenent en evolució, on la seva humilitat innata és la part també de la seva grandesa. Antonio mai ha presumit de res, encara que hagi format part de les exposicions més importants de l'estat espanyol i hagi sigut aclamat per la crítica especialitzada. Antonio Espinar ha sabut envoltar-se sempre del calor de la gent d'Alzira, compartint tertúlies, cafès i confidències. A més que ha tingut el privilegi de conèixer-lo, com personalment l'he tingut jo, en cada conversa en Antonio Espinar brolla una anècdota, un somriure, una reflexió sobre l'art o sobre la vida, perquè a més de pintor és un home sàvio, entranyable, ple d'experiències i sempre disposat a escoltar. El seu llegat no solament és una mesura en els quadres, sinó també en les persones. Va ser fundador de l'Associació Cultural i Formació de moltes generacions de pintors d'Alzira. Des de la seva acadèmia de dibuix, Antonio ha sigut motor i exemple i inspiració per a molts joves. Avui, els seus fills continuen la saga artística en el mateix entusiasme que ell ha anat fent-ho. Són 3 generacions les que comparteixen ADN, sensibilitat i vocació. La última exposició en la Casa de la Cultura d'Alzira va ser el reflejo, sobretot amb molta honestitat, de lo que ha sigut la seva vida, de lo que ha sigut també les seues generacions. Va ser un homenatge a la família, un homenatge a son pare, a la seva dona i la continuïtat de les obres dels seus fills. Veure-lo pintar en el carrer, a l'aire lliure, continua sent un espectacle pròxim, jo diria quasi mític. Allí està ell, en el seu cavallet, entre veïns, xiquets i passejants, que l'observen i observa, sentint, dialogant i sobretot analitzant l'entorn. Antonio no té poses, Antonio és natural i sobretot és naturalesa la que ell expressa en els colors. Antonio Espinar no necessita paraules per a contar la seva història. Els seus quadres parlen per ell i ho fan amb una veu càlida, honesta i profundament humana. Perquè més enllà de l'artista consagrat, el que és veritat és que està el ser humà, un home que mai ha deixat de mirar al món en ulls de xiquet i en ànima de pintor. Des de l'Associació de Comunicació Digital d'Alzira li rendim un càlid homenatge i sobretot volem compartir en tots a aquest gran pintor que és Antonio Espinar Urbano.